Hola. Sí, ara. Doncs us presento el Pau Serrasols, és el meu germà, que m'ha fet el favor d'acompanyar-me, perquè a vegades em poso nerviosa i m'oblido de tocar la guitarra. I farem una cançó que és nostra i es diu Bruixes del Sol, inspirada en Mercè Marçal. I esperem que us agradi. Serà fàcil ser lliure.